I avui comencem l'Espai del Temps a Canal Terres de l'Ebre amb una imatge molt poc usual, segurament ja l'han vist, i si van tindre sort, la nit del divendres vam tindre la sort de poder veure aquestes aurores boreals, aquestes ens arriben des de Ulldecona, per exemple, però van ser visibles des de tot el territori, des de bona part de la península Ibèrica se van veure aquestes aurores boreals a causa d'aquesta tempesta solar. Per tant, desitgem que haguéssim tingut sort i que haguéssim pogut veure aquestes aurores. Bé, comencem ja amb l'Espai del Temps, comencem a veure les imatges en directe. Comencem per Caro, a 16 graus a hores d'ara, a 1.400 metres d'alçada, Amposta, 23 graus, un cel que s'ha anat tapant durant el dia i ja van començar les nuvolades, 21 graus. A les Cales d'Alcanar i anem cap a la Sénia, on aquí sí que està el cel força més tapat, 23 graus actualment, ja ho veuen, cap al Parc Natural dels Ports, força nuvolades. Anem a veure la imatge del Meteosat, com diem, unes nuvolades que ja van començar a arribar ahir a la tarda, que es van anar tapant tot el cel, i demà, com veuen, ja arribarien algunes pluges, hi haurien algunes hores en què no hi haurien, per tant, són pluges que estaríem parlant que serien bastant intermitents. Per tant, depèn de les hores, aniria plovent. Però avui, comencem per les temperatures actuals, unes temperatures que no s'han enfilat tant com la setmana passada, per exemple, 22 graus cap a la Terra Alta, 22 graus a Gandesa, també cap a Tortosa, i un pèl més frenades cap a la costa, 19 graus a l'Ametlla de Mar. També ens fixem estos dies amb el risc d'incendi, ja que durant este cap de setmana han hagut de lamentar un altre incendi, en este cas a Batea, ja ho veuen, tota la zona de la Terra Alta estan en perill molt alt, per tant, compten en esta zona amb el risc d'incendi. Per tant, com diem, unes nuvolades que han anat arribant durant aquestes últimes hores i que continuaran amb aquests núvols baixos cap a les tres comarques, cap a la Ribera d'Ebre, Baix Ebre i Montsià, temperatures força iguals que la resta de dies, i demà ja podríem parlar més de ruixats. Com diem, aniran sent intermitents. També cauran, no l'han marcat al Montsià, però també poden caure alguns ruixats durant bona part del dia. Els més intensos se preveuen al voltant del Parc Natural dels Ports i també a la Terra Alta. Per la resta de dies d'esta setmana també tindríem pluges dimecres i dijous, com diem, també intermitents. S'esperen més pluges al terç nord del país, per tant, unes pluges que van molt bé per omplir embassaments, també. I divendres, en principi, ja tornaria un altre cop l'estabilitat. Acabem l'Espai del Temps d'avui, als ports, amb esta verdor, que hi ha als ports, amb les pluges que han tingut aquests darrers dies. Res més, fins demà.